Transformacions. Col·loquialment, les transformacions geomètriques són operacions que permeten crear una nova figura a partir d'una prèviament donada. Aquesta nova figura se l'anomena l'homòloga de l'original. Podem classificar les transformacions en dos grans grups: directa, si l'homòloga conserva l'orientació de l'original, o indirecta, si l'homòloga té el sentit contrari de l'original. Fixem-nos en aquests dos exemples. En aquest cas seria inversa, perquè tenen sentits contraris, i en aquest cas directa, perquè l'homòloga conserva la mateixa orientació. També podem classificar les transformacions geomètriques segons la forma de l'homòleg respecte a l'original. En aquest cas tenim tres grans grups: les isomètriques, que conserven les distàncies i els angles, també s'anomena moviments en el pla, seria en aquest cas d'un hexàgon que s'ha mogut en el pla, fent un gir. Isomòrfiques, conserva també la forma i els angles, per tant hi ha proporcionalitat entre els costats i l'original, doncs hi ha proporcionalitat, s'ha fet més petita, però conserva la forma i els angles. I anamòrfiques, que canvia totalment la figura de l'original. Aquí tindríem transformacions anamòrfiques.